L'orgasme femení és el fil conductor de l'exposició Les Muertes Chiquites. 4 anys de treball a Mèxic que l'artista catalana Mireia Sallarés ha plasmat, entre d'altres, amb imatges com aquestes, testimonis d'una 30ena de dones que narren la seva relació amb els orgasmes. La mostra es pot veure aquests dies a l'Espai d'Arts de Rocaumbert, dins de la programació del Festival Panoràmic. Ens explica com la sexualitat femenina no ha estat mai una qüestió privada o íntima de les dones, sinó com ha sigut un espai més a conquerir i a través del qual es poden conèixer les realitats avui dia tan vinculades a problemes d'immigració, de racisme. La pandèmia també ha afectat enguany el Festival Panoràmic. Tot i que la programació s'ha pogut celebrar sense haver d'anul·lar cap acte, moltes de les activitats s'han hagut d'adaptar al format no presencial. Un exemple, la visita guiada que s'ha fet aquest dissabte en aquesta exposició amb comentaris de la seva autora, Mireia Sallarès. L'hem pogut realitzar a través de la plataforma Zoom i tot i que no ha sigut una visita comentada a l'ús, els visitants de l'exposició han pogut dialogar de primera mà amb l'artista, amb la Mireia Sallarès, podent comentar l'exposició, alguns que ja l'havien visitat i els que l'havien de visitar properament. Les Muertes Chiquites es podrà veure a l'Espai d'Arts de Rocaumbert fins al proper 29 de novembre.